Comença la 14a legislatura amb un solemne acte al Congrés dels Diputats amb una crida al consens i la pluralitat per part del rei Felip i la presidenta del Congrés. Llega la hora de la palabra, del argumento y de la razón, la nueva realidad derivada de ese mayor pluralismo representativo requiere el pleno desenvolvimiento de nuestro régimen parlamentario. Y la esencia del parlamentarismo es el acuerdo. La que avui comença és la primera legislatura amb un govern de coalició des de la Segona República. Pablo Iglesias s'ha ocupat el seu escó blau com a vicepresident de l'executiu de Pedro Sánchez. Bon dia. Comencen les declaracions judicials de testimonis per la investigació del conegut com a crim del jacuzzi. A l'estiu del 2018 va aparèixer morta Elisabet Pimentel, ofegada dins una banyera d'hidromassatge a una nau del polígon industrial de Ciutadella. Avui han estat citats els jutjats de la ciutat dues dones veïnes de la parella. Segons les acusacions, ratificaran que mesos abans dels fets, la víctima els havia reconegut que el seu home l'havia apallissat i volia deixar-lo. La Fiscalia demana 12 anys de presó per a la dona acusada de matar ganivetades la seva parella l'any passat a uns apartaments de Sant Josep. L'acusació particular en demana 20. Els fets passaren el 29 de gener, quan es va detenir la dona de 18 anys. Davalla el nombre de turistes estrangers arribats a les Balears. Segons dades de l'INE, el 2019 han estat 13,6 milions, un 1,2% manco que el 2018. Aquesta petita minva es compensa, però, amb la despesa que han fet a les illes. Durant el 2019 s'hi gastaran prop de 15 milions d'euros, gairebé un 1% més que el 2018. L'Hospital de Wuhan, amb un miler de llits i que s'ha instal·lat en només 10 dies, comença a rebre els pacients afectats pel coronavirus. A la Xina ja són 361 els morts per a aquesta malaltia i hi ha més de 17.000 infectats. Aquí a Espanya, el pacient alemany ingressat a l'Hospital de La Gomera evoluciona favorablement. I avui s'han presentat les novetats del Festival de Jazz a Palma. Començarà el proper dia 13. A més, han programat diverses activitats alternatives que completen les actuacions. Sí, unes propostes molt familiars. El pròxim dia 16 donarà a terme un concert vermut. També al migdia, a la Biblioteca de Sant Jordi es farà un concert comentat. I el dia 15, els més petits podran participar en un concert interactiu a la plaça de París. Entre els artistes que participen al festival hi destaca Jorge Pardo i el seu jazz d'inspiració llatina. Els esports, bon dia. Dilluns dur per al Real Mallorca, que encara pateix la derrota contra el Valladolid i també el frustrat tancament de fitxatges. L'únic consol avui és que l'equip continua fora del descens. A Sant Bibiloni la imatge ha estat aquesta, la trobada durant l'entrenament i durant poc més de 5 minuts de Vicente Moreno, l'entrenador amb el conseller delegat Maeta Molango. Tot després d'un cap de setmana gens profitós per al club. Llavors analitzarem com queda tot després de la derrota i del mercat de fitxatges. El somriure del dia és el de Dejan Lekić. El davanter ha estat presentat avui com a nou jugador de l'Atlètic Balears. Reconeix, però, que necessita dues o tres setmanes per estar a punt per competir. No juga un partit des de fa 7 mesos. No és ciclista, però ell és el balear més veterà i amb més experiència de l'equip Movistar. El massatgista Pep Toni Escandell completa la nòmina dels illencs a l'equip telefònic. A la Challenge ha iniciat la seva 20a temporada al pilot internacional. Corredors com Enric Mas, Marc Soler i Alejandro Valverde estan a les seves mans. I comença una de les setmanes grans del vòlei. S'ha presentat a Palma la Copa del Rei, que es disputarà de divendres fins diumenge a Somoix, amb participació de dos equips balears, l'Urbia Palma i l'Ushuaia Eivissa.